escoltarem la nostra pregonera. Abans, però, l'Ajuntament de Roda de Berà vol fer un reconeixement públic a una persona que avui ens acompanya aquí al balcó. Estem parlant de l'Anna Barrero i Franquet, segurament els seus cognoms us sonaran a molts de vosaltres. Nascuda a Roda de Berà, actualment resideix a la Bretanya francesa, on treballa en un laboratori com a doctora de Ciències de l'Esport. I és que l'Anna, el passat 30 de juny, va iniciar una aventura, probablement la més arriscada que ha fet mai, i juntament amb 10 ciclistes més, totes dones i totes joves, han realitzat les 21 etapes del Tour de França. L'objectiu era evidenciar l'existència del ciclisme femení, aconseguir que l'esport femení sigui reconegut de la mateixa forma que ho és el masculí. D'altra banda, i fent ella mateixa de conillet d'Índies, l'altre objectiu era estudiar científicament la fatiga cardíaca de les ciclistes. Així que l'Anna va poder viure en primera persona l'impacte de la cursa. Us podeu imaginar totes les dificultats que ha patit i el descomunal esforç que li ha suposat. Anna, en aquest món necessitem moltes dones com tu, amb la teva valentia, la teva tenacitat i el teu coratge. És per això que l'Ajuntament de Roda de Berà vol fer aquest reconeixement públic a l'Anna Barrero. The sky has turned to gold.